Passo a presentar el Roger Gilabert. El Roger és professor a la Universitat de Barcelona. És expert a filologia anglesa o estudis anglesos. És expert en enfocament per tasques. És possiblement un dels grans experts sobre l'ensenyament per tasques, no només a Catalunya, sinó més enllà, diguem, de les fronteres de Catalunya i de l'estat espanyol. Ha participat a moltíssims projectes de recerca, però no només s'ha dedicat a la recerca, sinó també a través de projectes europeus ha produït, diguem, materials per l'ensenyament de l'anglès, com per exemple el projecte iRead, que eren doncs, jocs de lectura amb tablet per nens de primària a tota Europa i també aquí a Catalunya. Però també ha generat o ha creat una plataforma, la TaskGen, que és una plataforma que permet fer anàlisi de materials, de textos i per la producció el disseny, creació de tasques per l'ensenyament de les llengües, en aquest cas no només de l'anglès, sinó que si no vaig errada i si no completes tu, Roger, es poden fer, es pot treballar amb l'anglès, el castellà, el català, el rus, el francès, l'àrab, el turc, el xinès, mandarí i l'italià, i suposo que estareu també treballant en altres llengües. També ha fet molta formació al Departament d'Educació de la Generalitat, com per exemple amb les competències bàsiques d'anglès a primària i a secundària. I avui ens presenta aquest llibre dirigit, en canvi, a un públic de català, de professorat de català, per adults, però també per secundària i amb algunes idees interessants també per la primària. Aquest volum és el quart de la col·lecció didàctica del català. Sabeu que són 4 volums. D'aquest volum del Roger Gilabert sobre l'ensenyament per tasques, existeix, evidentment, la versió en paper. Existeix també el llibre digital, que si després voleu tenir més informació, podeu també preguntar, i s'està preparant, està en fase de preparació també una traducció al castellà. Bé, jo crec que puc deixar la paraula al Roger perquè pugui començar la seva presentació i després hi haurà un espai per preguntes i comentaris que vulgueu fer. Roger? Molt bé, moltíssimes gràcies, Marilisa, per les teves paraules i la teva descripció. El primer que faré és intentar compartir la meva pantalla. Em penso que aquesta és la manera correcta de fer-ho. I aquí podeu veure la meva presentació. Vaig a fer-la gran. A veure si puc apretar això. Sí, molt bé. Perfecte. Doncs el que faré en aquesta presentació del llibre és, en primer lloc, començar amb els agraïments de tota la gent que ha fet possible aquest llibre. M'agradaria parlar del per què d'aquest llibre, perquè crec que és interessant llegir aquest llibre. Parlaré breument de la lògica dels capítols i què podreu trobar, sobretot per intentar motivar, diguem, les raons per llegir cada capítol i el que trobareu. I després hi haurà un espai per reaccions i preguntes. Um, els agraïments, clarament, crec que haig d'apartar algunes coses, no?, perquè pugueu veure bé. Pels agraïments, m'agradaria començar amb Cercle per fer possible aquest acte. També amb publicacions de l'Abadia de Montserrat per creure en aquest projecte, primer per plantejar el projecte, que jo escrigués aquest llibre i per tot el procés de suport que he tingut en la seva creació i per descomptat els editors l'Albert Vilagrasa, el Llorenç Comajoan i la Marilisa Virello,
que han estat un suport continu, que m'han estimulat a escriure aquest llibre, que han compartit els seus coneixements, que han fet una excel·lent edició i sobretot, que han tingut una paciència enorme amb, de vegades amb els meus retards, de vegades amb la meva escriptura, amb la densitat d'algunes parts, i per tant els agraeixo moltíssim. Han fet ells que sigui molt millor. També agrair a la Blanca Hernández, que ha fet les il·lustracions, que veureu que són molt interessants, i amb la Maria, que s'ha encarregat de la correcció del text. Molt bé, doncs un cop fets els agraïments voldria parlar de per què aquest llibre. Bé, jo crec que amb el públic que tenim no cal explicar que l'ensenyament i aprenentatge de llengües són centrals en la nostra vida, que tenen un paper fonamental en aspectes personals, socials, de convivència comunitària i mundial. I per tant, aquestes dues qüestions, l'ensenyament i l'aprenentatge, són centrals en les nostres vides, i el que permeten és resoldre un problema social. Jo, com a especialista en lingüística aplicada, el que m'agrada és tenir problemes que puguem resoldre des del coneixement lingüístic. I això és el que fem, i és a partir d'evidències de la recerca. Molt bé. L'enfocament que li he intentat donar és un enfocament tan ampli com he pogut, i està adreçat sobretot a docents i dissenyadors o dissenyadores de programes de llengües, potser d'altres també experts en política lingüística i els que prenen decisions sobre com s'organitzen els programes, però fonamentalment és per docents i dissenyadors de programes. Ho he fet pel català en aquesta ocasió, però evidentment moltes de les coses de les quals parlo són aplicables a qualsevol altres llengües. Llavors, aniré molt ràpidament per la lògica dels 8 capítols. Faré una pausa al mig perquè pugueu fer alguna pregunta o podem descansar una miqueta per no tenir tanta informació. Però el que faig en el pròleg del llibre és començar a parlar de la importància de l'ensenyament i de l'aprenentatge de llengües, perquè les llengües ens donen les nostres visions del món, i recordo en el llibre la Carme Junyent i la seva feina en aquest àmbit. Ensenyar i aprendre llengües és un fet comú de la humanitat i és indiscutible que té un impacte sovint molt positiu i uns avantatges molt grans per tots nosaltres. De totes maneres, la manera en què hem conceptualitzat com s'han d'ensenyar i com s'han d'aprendre les llengües ha estat molt diversa i variopinta sovint, i ha passat per moltes fases i per molts enfocaments. Hi ha hagut enfocaments que han donat molta importància a les formes. Aquestes són les aproximacions, els enfocaments més tradicionals. Hi ha hagut enfocaments com la immersió o l'aprenentatge per continguts, que han donat tota la importància als continguts i no tant, o als significats, no tant a la forma. I després hi ha hagut enfocaments com l'enfocament des del qual parlaré, que és l'ensenyament basat en tasques, però també l'AICLE, o aprenentatge de llengua i continguts integrats, la ICLE o CLIL, no? I l'aprenentatge per projectes, que han intentat trobar aquest equilibri entre significats i formes, i de fet és des d'aquí que jo parlo de les tasques. Molt bé, doncs el que faig un cop contextualitzat el llibre i posat, diguem, en relació amb diferents aspectes del context d'on surt, en el capítol 1 intento proporcionar una definició de tasca, perquè molts de vosaltres ja fa molt de temps que sentiu el concepte de tasca, l'haureu trobat en cursos, en diferents llibres, hi ha moltes interpretacions, moltes definicions de tasca. El que faig en el primer capítol és posar una mica d'ordre i plantejar les tasques com processos que tenen un objectiu comunicatiu, no lingüístic, d'entrada,
i que segueixen una sèrie de passes comunicatives i cognitives que hem d'aprendre en la resolució d'aquest o en l'assoliment d'aquest objectiu comunicatiu. Tenen diguem, un producte final i normalment són seqüenciables en un programa eh, i més enllà de la definició parlo dels diferents tipus de tasques perquè clarament el que tenim són tasques que fem a la vida real. La vida real està plena de tasques comunicatives que fem per aconseguir objectius concrets. Llavors, per exemple, quan viatgem, doncs, evidentment, l'ús de la segona llengua, la llengua estrangera, les llengües addicionals són fonamentals per poder funcionar, per poder moure'ns. Aquestes són les tasques reals que fem. Després tenim les tasques pedagògiques, eh, que són les que fem a l'aula per preparar els nostres estudiants per aquestes tasques reals. Tenim tasques d'avaluació que fem servir per mesurar el progrés dels nostres estudiants i després tenim tasques de recerca que fem servir per mirar el pes d'una variable sobre una altra i aprendre com és que els estudiants progressen en el seu desenvolupament de les llengües addicionals. També en aquest primer capítol intento col·locar les tasques en programes, d'acord? Perquè al final saber de les tasques ens permet prendre decisions sobre qualsevol aspecte dels nostres programes de llengua. Alguns de vosaltres podeu prendre decisions respecte a què s'inclou en el programa i com funciona el programa. D'altres us toca seguir un programa, de vegades heu de seguir un programa però tenir una certa llibertat per introduir altres elements, però al final conèixer les tasques i entendre com funcionen ens permeten construir programes de llengües, que és on molts de nosaltres, dels que esteu aquí, és el lloc des del qual podeu actuar en aquest ensenyament i aprenentatge de llengües. Molt bé. En aquest primer capítol faig una petita connexió entre el que el Departament d'Educació ha plantejat com a situacions d'aprenentatges, que en la meva opinió té moltíssimes connexions amb la idea de tasca pedagògica. Hi ha moltíssims espais de coincidència. El que demana el Departament d'Educació és que quan la gent fa tasques i programes per les seves classes, que es basi en aquestes situacions d'aprenentatge, que són situacions holístiques que poden tenir lloc a l'escola o que poden tenir lloc en l'àmbit privat o l'àmbit social d'interacció, etc. I que es corresponen sovint a les característiques que conceptualitzem de les tasques pedagògiques. Intento fer aquesta connexió, crec que és important perquè molts de vosaltres heu tingut accés al que es demana des del Departament d'Educació i em semblava important fer aquesta connexió. I sobretot faig una connexió del paper de les tasques en els tres enfocaments que he mencionat abans. L'ensenyament basat en tasques, el AICLE o CLIL i l'aprenentatge per projectes. Perquè les tasques, i en aquí potser podem parlar després, però crec, i jo veig claríssimament una convergència cap a utilitzar les tasques dintre dels tres enfocaments. No vol dir que tots els enfocaments resolguin el tema de l'ensenyament i aprenentatge només amb tasques, però sovint les tasques tenen un paper molt important en el disseny d'aquests programes. I intento fer la connexió entre tots tres enfocaments. Per tant, penso que el primer capítol us donarà una visió força general del que volem dir quan parlem de tasques. En el segon capítol entro o intento respondre una de les preguntes fonamentals en els programes de llengües, que és d'on surten les tasques que ensenyem, no? Perquè quan el departament ens demana aquestes situacions d'aprenentatge o quan nosaltres decidim que volem fer ús de tasques al nostre programa, d'on surten aquestes tasques? I és una gran pregunta. Jo diria que si mirem els programes de llengües en general en el món, la majoria de programes no han contestat aquesta pregunta d'on surten allò que ensenyaran, sinó que simplement ho ensenyen, perquè ja existeixen llibres de text que tenen uns programes determinats, marcats
que es comparteixen en la majoria de llibres de text. Hi ha com un acord tàcit de què és el que s'ha d'ensenyar quan s'ensenya una llengua. Però quan parlem de tasques, això és diferent, perquè les tasques sovint emanen de la nostra anàlisi de les necessitats de la nostra comunitat. És a dir, si nosaltres hem d'ensenyar llengua amb de persones determinades que pertanyen a una comunitat en un context determinat, quines són les necessitats que tenen en l'ús de la llengua i, per tant, quines són les tasques que han de realitzar. Aquesta anàlisi de les necessitats es pot fer d'una manera molt professional i molt complexa i diguem, molt llarga en el temps, o es pot fer d'una manera bastant més informal, des de docents que estan en una institució i un parell de docents doncs, dediquen una part del temps a investigar què és el que necessiten els estudiants als quals servirem després, no? I als quals ensenyarem. Llavors, això s'ha de fer barrejant típicament múltiples fonts, és a dir, hem d'entrevistar a més d'un actor dintre del nostre context. Per exemple, interessants pot ser demanar als estudiants mateixos quins són els interessos, quines són les tasques que ja fan fora de l'aula i mirar de com podem portar-les a l'aula. Podem entrevistar alumnes que ja han passat pel sistema i, per tant, poden determinar, mirar cap enrere i dir, bueno, això són tasques que a mi m'han ajudat a aprendre la llengua. Podem demanar, per descomptat, opinió als professors, als formadors, els que fan les activitats extraescolars. I en la nostra comunitat, amb aquells que nosaltres ajudem a aprendre la llengua, podem extreure tasques que estan dirigides als interessos i a les necessitats que tenen en aquesta comunitat en particular. No fem materials per tothom que serveixen en qualsevol context, sinó que ens adaptem a cada context. I això és una diferència fonamental entre les tasques i d'altres enfocaments, com per exemple els enfocaments tradicionals que utilitzen doncs, estructures lingüístiques que són les mateixes per tothom. Llavors, què permet no m'extendré amb això, amb l'anàlisi de les necessitats, però que sabeu que el que permet, heu de saber que el que permet l'anàlisi de les necessitats és portar la realitat a l'aula, que és fonamental. Són molt informatius, faciliten el disseny dels programes i claríssimament contribueixen a la motivació perquè estan directament connectats amb la comunitat d'aprenents als quals hem d'ensenyar. Per tant, us recomano que aquells que us interessi saber més sobre d'on surten les tasques, com podem fer que no siguin només el fruit de les nostres intuïcions o d'idees que aprenem quan anem pel món, sinó que es poden obtenir tasques de manera més sistemàtica, i aquest és el capítol que jo dedico en aquesta qüestió. El capítol 3 ja entra en qüestions un pelet més tècniques sobre, molt bé, si nosaltres decidim que volem fer servir tasques en un programa, les hem de seleccionar, hem de decidir com i per què les seleccionem i les hem de seqüenciar en aquest programa. Què ensenyem primer, què ensenyem segon? El que faig en aquest capítol és recomanar per les tasques una organització fonamentalment que té en compte les variables cognitives. És a dir, no organitzem les tasques per la seva dificultat lingüística, això és el que fan els models tradicionals, no?, d'ensenyament. En les tasques prenem la idea de si la tasca és més simple o més complexa i intentem reproduir el que passa a la vida real, no?, que és que primer resolem tasques simples que amb els recursos que tenim ens permeten resoldre i progressivament avancem en tasques més complexes. Això, si la gent que migra d'un país a un altre ho sap perfectament, no?, de que primer pot fer feines amb un ús limitat de la llengua, però que amb el temps la pròpia complexitat de les feines i de les tasques que ha d'anar fent arrosseguen i porten endavant el progrés en la llengua i el domini de la llengua.
Per tant, aquest dibuix que tinc aquí de la cognició empeny el llenguatge és cert, vull dir, situacions i tasques cada cop més complexes són les que mouen i acompanyen el progrés al llarg del coneixement de la llengua. I d'això parlo en el capítol 3 i en el capítol 4 entro en qüestions una miqueta més tècniques de disseny. Sempre recordeu que en tots els capítols, sobretot els que heu vist els llibres en les edicions anteriors, per exemple, el llibre del Llorenç i de la Marilisa, que és el primer, no? Sobre models d'enfocaments per l'ensenyament de llengües, una cosa fonamental que els editors han fet i que han volgut per aquesta connexió és que, a part de deixar-nos parlar els autors, van farcint els textos d'activitats, exemples, preguntes de reflexió que fan la lectura infinitament més interessant. Per tant, jo us proposo una lectura basada en les evidències científiques, per tant, d'un cert calat, però que sempre va acompanyada de molts exemples, de moltes no, preguntes de reflexió, i això facilita enormement la, la lectura del llibre. Però el que faig en el capítol 4 és ficar-me més concretament en el disseny de tasques, perquè tots nosaltres en algun moment dissenyem materials, dissenyem tasques que volem portar a l'aula, i en aquí jo us proposo considerar les variables interactives, és a dir, com, per exemple, distribuïm la informació en un grup d'estudiants dins de l'aula, de manera que tothom acabi participant en la tasca, que cadascú sigui responsable d'una part de la informació i que l'hàgim de compartir. Per tant, dividir la informació té unes conseqüències per la interacció i l'ús de la llengua a l'aula, que són diferents de les que té tenir tasques compartides, on tothom té el mateix, no? Hi ha conseqüències diferents i el que intento fer en aquest capítol és explicar cadascuna d'aquestes variables, també fent referència a exemples, perquè siguin més intel·ligibles, però estan basades en el que sabem de la recerca en els últims 40 anys. També parlo de les variables cognitives, és a dir, quines tasques donem primer als nostres aprenents, quines tasques donem més tard, quin és el paper del temps de la planificació quan preparen tasques, com de conegudes o familiars han de ser aquestes tasques per facilitar l'aprenentatge. Quantes tasques donem tasques úniques o fem multitasques quan treballem amb els aprenents? Aquestes són preguntes importants. Totes les nostres decisions de disseny tenen conseqüències i jo penso que és molt important saber què fem i quines conseqüències ha de tenir. Sovint ho hem fet de manera intuïtiva, però el que plantejo en aquest capítol és que s'ha estudiat. És a dir, hi ha molts estudis que s'han fet al voltant del disseny de tasques que us convido que jo he resumit per vosaltres, però que espero que us convidi a llegir-ne d'altres exemples. Per mi el disseny és fonamental pel que permet tenir de control per part dels docents. I ara voldria demanar-vos si hi ha alguna pregunta o comentari en aquest punt, abans de continuar amb els altres 4 capítols. També em serveix per, diguem, digerir una miqueta la informació que ha presentat. Hi ha alguna pregunta breu que pugui contestar en aquest moment? Algun comentari? Roger, Continuaré, al doncs. xat ningú no ha piulat, tothom està Perfecte. molt atent. De Molt moment, bé, res. fantàstic. Vol dir que m'esteu seguint. Per tant, ja estic content. Ja és la resposta en aquesta pregunta. Fantàstic. Doncs al capítol 5 parlo per primera vegada, fixeu-vos que és el capítol 5, per primera vegada de la dimensió lingüística, és a dir, de la llengua que estem ensenyant. No perquè no sigui important tenir-la en compte abans, sinó perquè les tasques estan fonamentalment motivades per un objectiu comunicatiu. Per tant, el que ha de ser la motivació principal de les tasques és que el disseny ens porti a assolir aquest objectiu comunicatiu. Evidentment, per aconseguir aquest objectiu comunicatiu necessitem
recursos lingüístics. Però en l'enfocament per tasques, i en les tasques en general, la idea de les dimensions lingüístiques és que són una mica l'accident del camí que fem cap a assolir objectius comunicatius. És a dir, perquè hem d'assolir aquests objectius necessitem resoldre determinades qüestions lingüístiques. Llavors, el que plantejo en aquest capítol és com podem fer que mentre fem tasques comunicatives, interactives, interessants, motivadores, que es focalitzen en els significats i en els continguts, com fem que, a més, els aprenents parin atenció al llenguatge, parin atenció a les formes lingüístiques. Això és un gran repte que tenim en els enfocaments comunicatius, però que hem anat resolent al cap del temps. Hi ha moltíssima recerca feta sobre quan hem de seleccionar els aspectes lingüístics, com els podem tractar, en quin moment, si ho fem d'una manera més explícita o més implícita. Hi ha moltíssims estudis que s'han fet i que han mostrat que quan encertem en la resposta a aquestes preguntes de quin aspecte lingüístic, quan, com el tractem, quan conjuntem les respostes i encertem, l'aprenentatge té èxit, no? I per tant la gent aprèn. I tenim molts estudis que han mostrat l'efecte sobre l'adquisició que tenen les tasques. Abans no he dit, quan parlava del primer capítol, que una de les raons que jo us dono en el llibre sobre per què són importants les tasques és que són perfectament coherents amb el que sabem de l'adquisició de llengües. Tenim també 40-50 anys d'adquisició de llengües i aquí hem après moltíssims conceptes i constructes que ens han ajudat a entendre com la gent aprèn llengües, i les tasques han escoltat, han llegit aquesta literatura, aquests avenços en adquisició de llengües, incorporen molts d'aquests coneixements. I aquí incorporem amb la dimensió lingüística tot el que sabem de l'aprenentatge i adquisició de llengües. En el capítol 6 parlo de les qüestions metodològiques de les tasques. Fonamentalment, les tasques passen perquè hi ha una tasca principal o central que està precedida per una pretasca o diverses pretasques que serveixen de preparació per aquesta tasca principal. Aquesta tasca principal normalment és una interacció, una producció, implica la producció i comprensió del llenguatge, i normalment hi ha una posttasca que consolida els continguts, els significats, les formes que hem après al llarg de la pretasca i de la tasca principal. La posttasca serveix per reflexionar sobre la llengua, per consolidar els continguts, però també els aspectes lingüístics que hem treballat sobre la llengua. Per tant, hi ha uns enfocaments força definits en la literatura sobre tasques, i en aquest capítol també parlo de com podem tractar les qüestions lingüístiques si ho fem proactivament, és a dir, si les ensenyem abans de la realització de les tasques, si pel contrari ens esperem a reaccionar als aprenents quan fan les tasques, quan les realitzen. Sovint tenen preguntes sobre com funciona la llengua, com poden fer servir recursos, etc. Llavors podem actuar de manera reactiva en funció de les necessitats dels nostres alumnes. Com sabeu, en l'adquisició cada alumne té un programa intern propi que segueix a diferents ritmes i quan estan realitzant una tasca cada alumne ha de sortir amb les seves necessitats, i aquí podem actuar de manera reactiva i tenim moltíssims coneixements sobre els efectes de la retroalimentació, el feedback que donem als estudiants i l'efecte positiu que té sobre l'aprenentatge, i us parlo d'això en el capítol. I després us parlo de com podem actuar després de la realització de la tasca en la consolidació dels aspectes lingüístics. Per tant,
Capítols 4, 5 i 6, jo diria, són el cor del llibre. Eh, Hem intentat il·lustrar-los, exemplificar-los, perquè la lectura sigui més agradable, i això li dec als editors el seu enfocament, la seva aproximació en aquest llibre i als altres llibres de la col·lecció, i els estic molt agraït perquè han ajudat a fer aquest text molt més llegible. Ja només ens queden dos capítols. Al 7 parlo de les diferències individuals. Evidentment, una cosa és el que tu pots fer des del disseny de les tasques i una altra cosa és el que els estudiants aporten a la realització d'aquestes tasques, i el que aporten són diferències en els seus nivells de competència en la llengua. Sovint tenim grups on hi ha diferències palpables de coneixement de la llengua i domini de la llengua. Tenim diferents graus de de motivació i diferents tipus de motivació. Tenim capacitats d'atenció i memòria diferents nivells d'ansietat en l'ús i en la participació a l'aula, i tenim necessitats especials, dislèxies, dèficit d'atenció i d'altres necessitats especials, que el que intento demostrar al capítol 7 és que són integrables a través de les tasques. Així com en els enfocaments tradicionals, que per cert, dels quals jo he sorgit. Jo també he estat docent des dels enfocaments tradicionals, però una cosa que fan els enfocaments tradicionals és explicar la mateixa estructura per tothom, independentment de les necessitats que té cada participant i d'aquestes diferències individuals. Pel contrari, les tasques no assumeixen que som iguals i assumeixen que tenim diferències individuals. Hi ha molt més espai dintre d'una tasca, i això ho fem a través del disseny, per incloure aquestes diferències individuals, integrar-les al màxim possible dintre del nostre disseny, i per tant aconsegueixen una molt més eficaç adaptació del que nosaltres fem, del nostre ensenyament, dintre dels nostres grups heterogenis i complexos i riquíssims, interessantíssims, però que són un repte, no? El disseny de tasques aporta, si més no, solucions parcials a aquesta qüestió de les diferències individuals. I finalment, el que intento fer en el capítol 8 és parlar del futur tecnològic de les tasques, perquè les tasques, des del seu inici, des dels anys 80, 90, des del seu inici han tingut una enorme, una enorme influència del que sabem sobre aprenentatge de llengües a través de les tecnologies, d'acord? Llavors, sempre des del principi les tasques han estat integradores dels aspectes tecnològics. Començaré per la realitat virtual o la realitat augmentada, que ja fa uns anys que estan sent treballades des del món de les tasques. Més recentment tenim la intel·ligència artificial, amb totes les grandeses i dificultats que comporta. En el capítol intento reflexionar sobre el que penso que, sobretot el que penso que no pot fer la intel·ligència artificial respecte del disseny de tasques, i per què penso que el disseny de tasques i la intel·ligència humana són fonamentals, independentment que la gent després faci servir altres recursos, entre ells la intel·ligència artificial, però que és fonamental el disseny informat, pensat, reflexionat, i la intel·ligència humana per prendre decisions molt més importants que la intel·ligència artificial en aquests moments no pot respondre. I finalment us parlo en aquest capítol del disseny automatitzat de tasques o assistit de tasques, que és el que hem fet en un projecte dintre del nostre grup de recerca a la Universitat de Barcelona. El projecte és el projecte TaskGen, i el que planteja és un dissenyador de tasques que assisteix als docents en el seu disseny. El que permet és fonamentalment crear tasques, clonar-les, perquè jo en un mateix grup puc fer dues versions de la mateixa tasca perquè tinc un alumne amb dislèxia o perquè
tinc uns estudiants que necessiten un reforç de lectura i auditiu que potser d'altres no necessiten. És a dir, jo puc treballar en la mateixa tasca, però amb diferents versions de la tasca en funció dels estudiants que tinc o dels grups diferents que tinc. Um, per tant, permet um, crear, clonar, permet compartir amb altres usuaris que estan dintre del Tassien, però també compartim amb usuaris que estan fora del Tassien, perquè jo us puc enviar el meu disseny de tasca amb un format HTML, de manera que el mostreu en una plana web, com a plana web, o us el puc posar en Word, el podeu baixar en Word i llavors fer canvis i enviar-ho a qui us sembli, fora del sistema Tassien. Per tant, es pot compartir a dins i fora de Tassien. Fonamentalment podeu baixar també les tasques per pujar-les en plataformes tipus Moodle, on podeu distribuir els diferents materials que creeu dintre de Tassien. Tassien és una eina, a més, de formació de professors. Nosaltres ho fem en aquests moments servir a més de 5 universitats en el nostre context i també fora en altres països com a Àustria. Aquí a la Universitat de Barcelona, a la UIC, a la UOC, fem servir Tassien com una eina de formació de professors. Us convido a que entreu, que us registreu, és una eina pública, oberta, i teniu aquí l'adreça que és tassien.eu. I voldria acabar el meu parlament agraint de nou als editors i les editores el magnífic treball que han fet, a totes les persones que m'han ajudat en el procés de creació d'aquest llibre. Hi ha hagut amics que he torturat fent-los llegir més d'una versió del llibre i han estat realment molt considerats i amables. El meu grup de recerca, que crea les condicions perquè en aquest cas jo hagi pogut escriure aquest llibre, els companys i les companyes que m'han enriquit amb les seves idees, els meus estudiants i exestudiants que s'han interessat per les tasques i dels quals he après moltíssim, i a vosaltres, evidentment, per estar aquí aquesta tarda de divendres i sentir la meva presentació del llibre. Així que queda obert el torn de preguntes i moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies, Roger, per aquesta presentació. I com tu has comentat en la teva presentació, aquest llibre és realment un exercici molt gran de resum de 40 anys de recerca, de treball de molta gent. Sabeu que l'objectiu de la col·lecció és doncs, donar eines útils, no, al professorat perquè es pugui actualitzar sobre els diferents temes que cada llibre aborda i són sempre pràctiques informades pels resultats de la recerca, d'acord? Per tant, com ha dit el Roger, agafo les seves paraules i és, no? A vegades dissenyem tasques de manera intuïtiva i en canvi aquí tenim un fonament, diguem, aquella seguretat que ens pot donar el resultat d'una recerca que s'ha vist que treballar d'aquesta manera és útil, és efectiu i permet totes les coses que el Roger ha anat com resumint. Per tant, deixo aquí obert l'espai per preguntes i comentaris. No sé si n'hi haurà. Si no, jo en tinc un parell. Aquí. Molt interessant, Roger. Ens podries posar un exemple d'alguna tasca que proposeu al llibre? Sí. De part de la Marta Valdés Roca. Molt bé. Mira, una de les tasques que plantejo en el llibre, que sovint utilitzo com a exemple, és una tasca on... en teniu molts exemples de tasques en el llibre, però una de les que plantejo és la tasca del sopar, on 8 convidats venen a un sopar que estàs organitzant
i el que han de fer els teus alumnes, per la resolució d'aquesta tasca, és organitzar-se en grups de 8, així que imagineu una aula de 24 estudiants, els dividiu en 3 grups, surten 8 estudiants per grup, i cada estudiant rep un personatge que vindrà en aquest sopar que esteu organitzant. Cada personatge té unes personalitats determinades, unes preferències de conversa determinades. Llavors, els estudiants el que han de fer és entendre el seu personatge, parlar d'aquest personatge als altres membres del grup i conjuntament els 8 estudiants dintre de cada grup han de proposar una distribució dels membres en el sopar. És a dir, qui seurà al costat de qui i de manera que evitem conflictes, que sigui un sopar agradable, que flueixi i que no generi situacions complexes i, per tant, han de considerar aquests personatges i prendre una decisió i després la presenten, cada grup presenta la seva solució i hi ha un debat sobre quina és la solució més pertinent per resoldre aquesta... És una tasca de protocol, però és una tasca que fem amb la vida real, d'acord? En moltes situacions hem de decidir qui seu al costat de qui, no? Sobretot en actes formals. Doncs aquesta tasca és una tasca que m'ha acompanyat en els darrers 25 anys i és una tasca que jo vaig aprendre d'altres recercadors, de Penny Earl, concretament, i és una tasca que puc demostrar que funciona, és a dir, que independentment del context on l'he fet servir, i l'he fet servir en molts contextos, en moltes llengües diferents, i sempre funciona, i és perquè el disseny d'aquesta tasca està conceptualitzat de tal manera i està treballat de tal manera que fa molt difícil que no aprenguin. Podria ser que algú passés per la tasca i no aprengués, però segur que aprenen a posar-se d'acord, a posar-se en desacord amb els altres, a parlar, a interactuar, a aprendre el vocabulari de les personalitats i poder defendre una idea. És a dir, es produeix un aprenentatge, tenim evidències de que això és així, i com aquestes trobareu en el llibre d'altres tasques que es fan servir en l'àmbit del català. Aquesta és una tasca que he fet servir en moltes llengües, però gràcies a la feina dels llibres de l'Albert, del Llorenç, de la Marilisa, podreu trobar exemples de tasques meravelloses que s'han fet en l'àmbit del català com a llengua addicional. Molt bé, gràcies, Roger. Hi ha una altra pregunta, diu la Magda. Les tasques han de ser en una sola sessió? Perquè de vegades ens trobem que muntem grups per fer algunes tasques i a les sessions següents no venen i es complica tot una mica. No és necessari que siguin d'una sola sessió, és a dir, hi ha tasques que es poden allargar durant dies. De fet, la perspectiva per projectes o sovint és tot un quadrimestre en què tenen diferents tasques concatenades que creen diguem, el projecte en si, no? Que és una megatasca, no? Les tasques solen passar d'una sessió a una altra. Per exemple, sovint les tasques que jo he fet servir vaig treballar durant molts anys en l'àmbit de la comunicació, els mitjans de comunicació, no? En la publicitat, en el periodisme, etc. I moltes de les tasques que jo realitzava a classe es produïen en 3-4 sessions, no? Una sessió potser era per fer la pretasca, on els donàvem moltíssim input a través d'articles, exemples que havien de treballar, no? De textos. En la segona sessió interactuaven i treballaven en grups per resoldre la tasca i en la darrera sessió doncs, consolidàvem diferents aspectes lingüístics que havien aparegut en les altres sessions. Llavors pot variar molt en funció dels objectius comunicatius, en funció de lo simple o complexa que vulguis fer la tasca. Hi ha tasques complexíssimes. Jo diria que la vida en general, les tasques són molt complexes. Anar a un restaurant a demanar en la segona llengua o en la llengua addicional quan encara no la domines és tot un repte. No sé, comprar uns bitllets de tren, moure't per una ciutat. Hi ha tasques
realment molt complexes. Tenir una entrevista de feina, imagineu-vos el pes i la importància de fer una tasca com aquesta, no? Que pot determinar la vostra vida i, per tant, depèn molt de quin és l'objectiu i quin és el context de cada tasca, però es poden clarament realitzar en més d'una sessió. Gràcies, Roger. Hi ha com una altra pregunta de l'Olena Basilets que diu: podeu precisar quina modalitat de tasques es contempla en el llibre? Es tracta de tasques orals, escrites, de lectura o una combinació de diferents habilitats lingüístiques? Sobretot hem posat exemples de tasques orals, però també hem posat exemples de tasques escrites, com per exemple l'escriptura de correus electrònics, que és una activitat que la majoria de nosaltres fem en la vida real i que requereix un coneixement, estareu d'acord amb mi, de certes formes lingüístiques, de qüestions pragmàtiques, no? De com ens adaptem al context, com parlem amb gent que té una distància social, no? Perquè són els nostres caps o perquè són clients, etc etc. Llavors, també hem inclòs exemples d'escriptura, evidentment de tasques i de molta mena i posen èmfasis en aspectes diferents. De vegades hi ha tasques que requereixen sobretot comprensió lectora i auditiva, però hi ha tasques que barregen totes les dimensions lingüístiques, no? De fet, la majoria de tasques que fem a la vida combinen diferents dimensions, no? I tenim sovint hi ha tasques que, no sé, hi ha vegades que fem una presentació i després ens demanen que la posem per escrit, no? O que transcrivim quelcom que hem dissenyat, no? És a dir, podem passar de l'oral a l'escrit. Això és una cosa que intento explicar en el llibre i que vaig aprendre precisament de la Olena Basilets. És un gran aprenentatge que vaig fer a partir de la seva feina, que és que realment l'oralitat i l'escriptura, més que una dicotomia, l'hem de veure com un continu, no? Tenim formes d'escriptura que són totalment orals. Tu, quan escrius en el WhatsApp, estàs tenint una conversa oral, malgrat que allò sigui en escrit. De fet, ara ja podem incloure l'element oral també fent una gravació. Però en molts contextos, la diferència entre escrit i oral és una mica artificial perquè els barregem constantment. Els estudiants a classe, quan han de fer una presentació, se l'escriuen abans i passen de l'escrit a l'oral i després els demanem que facin un informe sobre el que han dit, per tant, tornen a l'escrit. És a dir, sempre estan en continu diàleg l'escrit i l'oral i és una cosa important i les tasques són especialment interessants i riques perquè combinen aquestes dimensions. Moltes gràcies, Roger. Disculpa perquè m'he adonat amb tu que he dit malament el cognom de la Olena, li he canviat l'accent. Hi ha un comentari del John Landa, tasques molt quotidianes, sí, feia referència a la pregunta anterior, jo crec, no? Abans de la intervenció de la Olena. No sé si hi ha més preguntes o comentaris que voleu fer. Ja que el tenim aquí, podem aprofitar. Diu el Llorenç: sovint s'ha criticat que les tasques és una metodologia massa complexa per a docents novells. Què en penses, Roger? Treballo cada any amb docents novells, amb gent que no ha trepitjat una aula encara. Treballo i gent que també té una certa experiència, però amb els dissenyadors novells precisament el que trobo són menys dificultats, perquè potser tenen menys càrrega històrica de com s'han d'ensenyar les llengües i això m'ha permès de que siguin més flexibles en els seus dissenys. I realment no ho troben complex. Sí que necessiten, evidentment, primer entendre els conceptes i treballar els conceptes. Jo els intento treballar des dels exemples i la pràctica, començar amb la pràctica per després anar a la qüestió teòrica. Necessiten suport, necessiten formació, però a mi em generen cada any sorpreses, és a dir, fan tasques veritablement complexes
Tant és així que algunes d'elles ja estan pujades a l'International Task Bank, que és de la Universitat d'Indiana, organitzat per la Laura Gursinski-Weiss, que és un banc de tasques d'accés gratuït, on et pots baixar les tasques, i jo ja tinc estudiants que han pujat les seves tasques en aquest banc perquè passen un procés de selecció, però perquè són boníssimes i són complexes, interessantíssimes. Per tant, crec que per professors novells no ha de ser necessàriament més complex que des de qualsevol altre enfocament, no? Els principis són sempre difícils i complexos, però les tasques no ho són més. Jo crec que amb bona formació són realitzables des del principi. Roger, continua el Llorenç també dient sí, però són tan flexibles que sovint també et desdibuixen l'enfocament, no? Uh, Aquí, de nou, per exemple, jo penso que quan la gent fa autoformació amb el tema de les tasques, potser aquest és el cas. Jo crec que en el cas d'una bona formació, i estic en un grup internacional on mirem precisament les tasques respecte de la formació de docents, el que veiem és que si hi ha un bon disseny, hi ha una focalització en la forma que està pensada i ben plantejada, eh, aquesta aparent apertura infinita o obertura infinita de les tasques, no? No és un problema, perquè si hi ha una bona... per exemple, en el disseny de tasques nosaltres recomanem l'anàlisi de les necessitats. Sovint, quan tu observes com funciona una tasca en el context real, ja t'està dient quines estructures lingüístiques necessites, quin vocabulari, quines expressions, quins aspectes pragmàtics. I això és perfectament traslladable al disseny d'aquestes tasques eh, per un àmbit pedagògic. Per tant, jo crec que sí que es pot fer i la formació, una bona formació és el que ha de facilitar aquest disseny. Roger, Magda diu si pots repetir el nom del banc de tasques, així Sí, l'apuntem també aquí. sí, es diu l'International Task Bank i si al Google busqueu Universitat d'Indiana i poseu International Task Bank, trobareu el link molt ràpidament. Val, ja l'he posat aquí. Mhm. I jo aprofito d'aquests últims minuts per fer-te també una pregunta, perquè crec que, és a dir, en el teu llibre, un dels capítols clau, tu has parlat del capítol 5, 4, 5 i 6, no? Que és el cor del llibre, però el capítol 3 o el 2, ara no recordo i quedo malament aquí, és el de l'anàlisi de les El necessitats, no? dos. Sí, sí. Que és, diguem, crucial, no? Perquè d'això depèn tota la resta. Però això també al mateix temps és tan important, però es pot fer com una muntanya pel professor a peu d'aula. Llavors, quins consells podries donar en aquest sentit a un professorat que s'apropa al, a l'ensenyament per tasques, però no té potser tota aquella, no? Tot aquell temps tampoc, no? Per poder fer una Clar. anàlisi de les necessitats, com a vegades es descriu o com descrius tu en el teu llibre. Mira, et puc donar no només la meva opinió, sinó dades de com crec que s'ha de fer. La meva opinió és que la gent ha de començar, sobretot al principi de les tasques, a través d'exemples, d'aprendre d'altres, del que han fet altres. Els exemples són fonamentals. Per tant, els exemples que teniu a l'International Task Bank i els exemples que teniu a taskgen.eu són exemples, concretament al Taskgen, us els podeu baixar, els podeu canviar i això no afecta el disseny original, és a dir, vosaltres feu una còpia d'un exemple i us el feu vostre i l'adapteu, el canvieu en el vostre context. Per tant, és molt important al principi funcionar a partir de coses que ja estan dissenyades, que estan provades, que funcionen. I llavors intentar aplicar-les en el teu propi context, amb les modificacions pertinents. I quan vas guanyant confiança en la implementació d'aquestes tasques, potser t'animes a començar a dissenyar les teves pròpies tasques, no? Jo crec que començar de zero sempre és un repte, és que qualsevol professió, no? Però
fer un enfocament, començant un enfocament per tasques s'ha de fer el que fan millor els docents, que és aprendre d'altres docents, aprendre d'altres companys i fer servir les tasques el millor que puguin al principi, fins que ja són més autònoms i poden dissenyar les seves tasques. I torno al que us he explicat abans, que jo treballo amb professors novells cada any i com jo, els meus companys de la UOC o els de la UIC o d'altres universitats, el Departament d'Educació de la UB també ho fan, són gent que comença de zero i els costa de vegades entendre el concepte de tasca, sortir-se del seu bagatge d'enfocament més tradicional, no? Però ho acaben fent i tenen la flexibilitat per fer-ho. A veure, també hi ha gent que acaba fent coses que no són tasques i, per tant, vull dir, també els avaluem, no? Avaluem si no han aconseguit fer una tasca. Però vull dir que es pot aconseguir des de nivells molt inicials, no? D'ensenyament. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ja ens apropem a les 5, són les 4:58. Agraeixo al Roger per aquesta presentació i el llibre i moltíssimes gràcies per haver estat amb nosaltres un divendres a la tarda i us desitgem un bon cap i merescut cap de setmana. Que vagi molt bé. Adéu. Gràcies a Adéu tothom. a tu.